la 43 edició de la Fira del Llibre de València ens visita Teresa Broseta. Teresa Broseta ha sigut la guanyadora del Premi Carmesina 2011 per l'obra Un gos de pel·lícula. Teresa, benvinguda. Gràcies, bon dia. Què suposa ser reincident en el Premi Carmesina? Perquè tu el vas guanyar fa 10 anys. Fa 10 anys. El vas guanyar fa 10 anys i a més va ser la porta oberta al món de la literatura, va ser el meu primer llibre publicat, gràcies a aquell premi. Aleshores, 10 anys després, era com dir, això era de veres o va ser una casualitat? I sembla que bé, no havia sigut una casualitat i la princesa Carmesina em torna a fer un regal, que és aquest llibre. I te torna a fer un gos de pel·lícula. Un gos de pel·lícula. Què contes en un gos de pel·lícula? Doncs és la història de dos amics, Mica i Àlex, que viuen en un poble, dos bons amics. No? Són molt, molt, molt diferents, per exemple, com es veu en la coberta, Mica té la pell del color del xocolata perquè va néixer en un país africà molt llunyà i Àlex té la pell blanca, blanquíssima, quasi transparent, perquè acaba d'eixir de l'hospital després de patir una malaltia molt greu. Al poble on viuen hi ha una mansió amb 14 xemeneies, 14 palmeres i 14 balcons, on vivia fa molts anys la temible bruixa Belladona. Però resulta que, clar, les bruixes no es moren mai. Aleshores, Mica i Àlex viuen una aventura de por al voltant de la masia de Belladona. Però qui ens conta la història d'aquella aventura no és ni Mica ni Àlex, sinó Alf, que és el gos de Mica. Que és clar, el gos de pel·lícula. És el gos de pel·lícula. És un gos que no sempre acaba d'entendre les coses que fan els humans, perquè no, però que sempre està disposat a recolzar les idees de Mica i d'Àlex, per boixes que siguen, i aleshores és una part molt, molt important de l'aventura. Mica, Àlex, 14 palmers. Per què 14? Perquè sempre el número cabalístic sempre és el 13. Jo el doble. Tu el doble. Igual de reincident que amb el Premi Carmesina. Tu un home. Escolta, com va sorgir la idea de fer un gos de pel·lícula, d'escriure aquesta novel·la? Ui, això és la pregunta del milió. Jo no sé mai d'on sorgissin les idees. Jo crec que les somie, la veritat, perquè de sobte me'ls un dia... Normalment és una imatge la que tinc al cap, no? Al voltant d'aquesta imatge que repetís i no se'n va mai, acabé per fer-me preguntes, a veure què és aquesta gent que se m'ha ficat en el cap, què volen, què els passa, què estan contant-me. I en realitat són ells qui em conten la història a mi i després jo vos la conto a vosaltres. Però és una mera transmissora. Efectivament. Com ha sigut el treball en l'il·lustrador d'un gos de pel·lícula? Bé, jo no tinc el plaer de conèixer-lo personalment, Alexis Barrio, però m'agrada molt el treball que ha fet, m'agraden molt les il·lustracions i a més com que jo sóc una persona molt inútil per a dibuixar, el treball dels il·lustradors em fascina sempre, perquè és increïble que d'un text que no han escrit ells siguin capaços d'expressar-ho també com ho fan els dibuixos. En aquest cas, m'agraden molt, molt, molt. Però tu sí que has escrit el text i sí que has intentat transmetre un missatge. Què vols transmetre amb un gos de pel·lícula? Sempre hi ha un trasfons, sempre hi ha una intensitat, una intencionalitat. En els meus llibres jo penso que el valor més constant és l'amistat. Penso que l'amistat i l'amor són les forces que mouen el món, ens posem com ens posem, i és la qüestió que sempre hi s'ha a relluir. Les coses que individualment no som capaços de fer, però que en companyia d'un amic, un bon amic que és aquell que es creu allò que tu dius sense necessitat de confirmar-ho, que tu dius una barbaritat i ell no pensa quina barbaritat, sinó si ho ha dit el meu amic o la meva amiga, és així, jo m'ho crec, amb això es pot moure el món. Doncs quedem sent aquesta paraula en l'amistat i anem a parlar de tu com a escriptora. La teua vida com a escriptora està entre dos punts, que se diuen Carmesina. Efectivament. Com valores tota aquesta trajectòria de 10 anys, des que vas guanyar el primer Premi Carmesina i ara que has guanyat l'últim Premi Carmesina? Ha sigut una experiència fantàstica, increïble i al·lucinant. Jo conto sempre que quan vas guanyar aquell primer Premi Carmesina, jo no tenia telèfon mòbil, no sé si la gent normal tenia, però jo no en tenia. Aleshores em cridaren a casa i no em trobaren perquè jo estava passant un cap de setmana amb uns amics. I diumenge de matí amb els amics baixem al poble a comprar el diari i estem allà en l'aperitiu de diumenge, la cerveseta, les papes, el diari, passa una pàgina i trobo un titular que diu l'escriptora Teresa Broseta guanya el Premi Carmesina. Era la primera vegada que davant del meu nom apareixia la paraula escriptora. Bueno, vares pagar el vermut, no? Quasi em caig de la cadira. Directament. Clar, aquest segon premi ja em trobaren per telèfon mòbil, ja m'he tecnificat. I bé, des d'aquell moment, des d'aquella primera vegada que vaig llegir aquell titular, ha sigut una màgia constant. Els llibres han sigut quasi com les cireres d'un cabàs i jo la veritat és que encara no m'ho acabo de creure.
Anem a parlar ara de la lectora, perquè darrere d'una escriptora sempre hi ha una lectora. Qui són els llibres que li agraden a Teresa Brosseta? I qui són els llibres que recorda que li varen marcar en un moment determinat? Sempre hi ha un primer llibre. Bueno, és una pregunta perillosa de fer-me, perquè jo no alçava tres pams de terra i era una lectora compulsiva. Però bussejant en els meus records no trobo un llibre. Trobo cinc llibres que jo penso que estan en els fonaments de la meva passió per la literatura. I són, curiosament, tres obres de teatre i dos contes. Les obres de teatre, ni més ni menys que Història d'una muñeca abandonada, d'Alfonso Sastre, El príncipe que todo lo aprendió en los libros, de Jacinto Benavente, y El guiñol de Don Julito, de Muñoz Seca. Els contes, El caballo de madera, que era un recull de contes molt, molt inquietants, d'Aguirre Bellver, i La bandada de palomes, de Camilo José Cela. Vull dir, tenint en qualsevol els autors ni els llibres. Entre, després ja vingueren els llibres de les aventures de Guillermo, aquell xiquet tan terrible, no? I els llibres de Salgari, especialment els de Sandokan. Jo crec que Sandokan va ser el meu primer amor de paper, realment. Però d'aquests primers llibres, possiblement Història d'una muñeca abandonada sigui el que m'ha marcat d'una manera molt, molt, molt decisiva. No sé si el coneixeu, és una obra de teatre en vers i està basada d'alguna manera en el cercle de guix caucasià de Bertolt Brecht. Aleshores, parlem d'un llibre editat en 1964 i portava en la primera pàgina una cita de Bertolt Brecht i després, en un moment donat, una venedora de globus, molt pobra, feia una glosa d'aquella cita, no? I dia, ho he de dir perquè jo crec que són les paraules que marcaren la meva ideologia, la meva visió del món, no? I dia, las cosas pertenecen, dice el señor Bertoldo, a quien cuida de ellas, y es el colmo, que quiera poseerlas el que lo tiene todo. Però si algú pensa que els llibres infantils no són importants, quedem-se en aquestes paraules, que se remet al senyor Bertoldo, al senyor Bertolt Brecht, i ara anem a parlar de projectes. Projectes que té Teresa Brosseta. Què hi ha en el teu ordinador en aquests moments? Uf, unes quantes coses, però darrerament em pega per fer coses complicades de publicar, que són obres de teatre. Ahí estic. Porto un parell entre mans, m'agradaria molt no només acabar-les, que les acabaré. Per adults o infantil? Una infantil i una per adults. Esperé acabar-les i esperé publicar-les, que és més complicat. I ja estrenar-les, que seria... Bé, que les acabes, que les estrenes, que es continués regalant llibres com este gos de... Només es queda una qüestió. El gos de pel·lícula, a quina edat va adreçar? Està en la col·lecció dels llibres del Gat en la Lluna a partir dels 8-10 anys, però la classificació dels llibres sempre dependís de la capacitat lectora del xiquet i dels interessos, no? A partir dels 8 anys, perfecte. I per adults també, a mi m'agrada molt llegir llibres infantils. Teresa, moltíssimes gràcies per este regal que és el gos de pel·lícula i per haver-nos dedicat estos minuts en què han sigut molt afalagadors per a nosaltres. Moltes gràcies, un plaer.